La plaça Major de Vic era aquest divendres el punt de concentració de centenars de persones d'entitats socials que, sota el lema "No us oblideu de les persones amb discapacitat", exigien a les administracions que donin peu a les seves demandes. La concentració, convocada per Sant Tomàs, la Fundació Doctor Trueta, TAC Osona i la cooperativa Calandra, mostrava l'evidència que aquestes són unes organitzacions que donen feina a persones que, malauradament, no tenen les mateixes oportunitats que d'altres, tal com explicava el vicepresident de Sant Tomàs, Bernat Prat. Les nostres entitats donen feina a una sèrie de gent que no té les mateixes oportunitats que altres. No ho fan com a negoci, sinó ho fan per dignificar el treball dels seus membres. Venim a reclamar que les institucions, tant la Generalitat com el govern espanyol, donguin el que han de donar per poder subsistir. Cal posar en valor que les associacions concentrades a la plaça Major de Vic aquest passat divendres compten amb centres especials de treball que s'han vist afectats per l'increment del 22% del salari mínim interprofessional. Un augment que, sense l'ajuda de fons públics, a les entitats se'ls fa difícil d'assumir. Aquesta pujada sobtada del salari mínim nosaltres hi estem absolutament a favor, però sempre i quan tothom respecti les regles del joc. Les regles del joc són que la meitat d'aquest salari el paga l'administració. Nosaltres ens han dit que no hi haurà cap pujada d'aquesta part que li pertoca pagar a l'administració. Si això és tal com diuen, estem abocats a anar tancant les entitats. Em sembla que estem d'acord amb tot això. Són persones capacitades per la feina que estan desenvolupant i que la situació és crear un entrebanc molt important a la situació que estem vivint en aquests moments. Això ens comportaria grans dificultats a les entitats de poder seguir treballant amb menys nombre de persones com nosaltres o amb moltes persones que són ells, i ha de ser totalment al revés, això, que necessitem molta ajuda per continuar treballant amb aquests col·lectius que tenen aquesta dificultat. Apuntar que només a la comarca d'Osona els centres especials de treball donen feina a més de 400 persones amb discapacitat, pertanyent la majoria a Sant Tomàs. De la manifestació de divendres també en destaca la denúncia de la congelació i tisorada econòmica des del 2009 de les tarifes amb què el govern català finança els serveis d'aquestes entitats, motiu pel qual en els parlaments es clamava per una actuació per poder garantir la qualitat d'atenció a les persones, la viabilitat dels serveis i la millora de les condicions salarials dels treballadors.